Toni Joder ha obert la 6ª edició del Festival Figueres es mou amb una actuació-conferència a la Biblioteca Fages de Climent. El ballarí i coreògraf ha repassat l'evolució de la dansa clàssica fins a la contemporània, passant per la moderna, i ho ha fet entre moviments propis de cadascun dels estils. Un viatge teòric i pràctic complet i detallat pel món de la dansa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16... L'activitat s'ha traslladat tot seguit a la plaça de l'Ajuntament per conèixer les propostes dels nous talents de la ciutat. Una nova edició del Mou Jove amb propostes locals i alguns artistes convidats.